som mestres d'educació infantil i com a facilitadora el que m'ha aportat és que veig que el meu futur amb els nens se poden fer moltes coses relacionades amb la tecnologia des de ben petits, com poden ser, per exemple, els servidors, que pot fer les direccions, longituds, pot fer bastantes coses i m'ha sorprès tot el que se pot arribar a treballar a través de la robòtica. Jo, Matías, som mestre d'educació primària, d'educació física, i bé, aquest any com a facilitador el que a mi m'ha aportat és que faig coses que realment per futur s'ha de donar classes en matemàtiques, educació física, en castellà, català, poder fer servir coses de robòtics. És a dir, poder posar un projecte curricular i fer feina en robòtica. Posa'm un exemple. Un exemple, per exemple, fem catapultes i podem tirar la catapulta un cert objecte i mesurar la distància, per exemple, introduir les mesures, centímetres, metres, per exemple. Podem fabricar un ocell amb peces de Lego i anar sabent les parts que té l'ocell quines parts té l'ocell, per exemple. No sé, n'hi ha molts d'exemples.